Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Agustí Colomines, professor titular d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona i director acadèmic de la Càtedra Josep Termes. Bona tarda. Bona tarda. Comencem parlant d'història. Si pogués viatjar en el temps, a quin moment o època aniria? Doncs probablement aniria cap a l'època medieval. Quin era el seu ídol adolescent? No he tingut gaires ídols, la veritat, però si n'hagués de pensar algun segurament diria Tintín. Què volia ser de petit quan fos gran? Professor universitari, precisament. Parlem ara de literatura. Quin llibre o autor dels que més l'ha marcat ens podria recomanar? Doncs un llibre que es diu Les aventures de la Kon-Tiki, que és un llibre de viatges que em va marcar moltíssim quan era petit. Passem al seu costat musical. Si ens pogués dir un grup i una cançó? La veritat és que probablement Pink Floyd, cançons, és evident que moltes dels Beatles em van quedar marcades. No? Parlem del seu cantó tecnològic. Quins dispositius té? Doncs telèfon mòbil, ordinador, curiosament no tinc tablet, però... Quina xarxa social utilitza més i per què? Utilitzo més Twitter que qualsevol altra, perquè és diguéssim, una eina que és molt ràpida d'utilitzar a través del telèfon mòbil i són pensaments ràpids, més o menys, i impressions. Té alguna afició? Tinc alguna afició? No especialment, si entenem que tot el que faig és una afició, perquè en el fons la meva vida professional coincideix bastant amb els meus desitjos. Una pel·lícula a recordar? Baobab. Creu que el president Mas farà cas a la proposta de l'ANC i Òmnium Cultural i convocarà eleccions en 3 mesos? I si és així, quin tipus d'eleccions creu que es convocaran? Algú es pensa que un president de la Generalitat ha de fer cas a ningú? El president de la Generalitat és el president de la Generalitat, institucionalment és el que mana en aquest país i per tant farà el que convingui. Bé, doncs, moltes gràcies per rebre'ns i fins una altra. Fins una altra.